Hem fet la foto, ja tenen la foto els companys. Moltes gràcies. És que ja veureu, és que cadascuna de les entitats és molt diferent les unes a les altres. Cadascuna té un rerefons, cadascuna té una història, cadascuna té uns objectius i això és el que fa gran aquestes medalles perquè ens serviran per si algú de vosaltres no coneix alguna d'aquestes entitats, ser conscients de tot el que tenim en aquest districte. Anem a per la segona medalla. La segona medalla és per l'Associació Catalana de les Neurofibromatosis. I demanem que vinguin a recollir-ho en Josep Oriol Antona, que és vocal, i la Pilar Quer, que és la presidenta de l'associació. Mentre van pujant, els hi farà entrega del premi la senyora Lourdes Arrando. Veniu cap aquí, si us plau. Moltes felicitats per aquesta medalla. El Josep Oriol, la Pilar Quer, veniu cap aquí endavant, si us plau, per fer-vos la foto. Us explico que l'Associació Catalana de les Neurofibromatosis és catalana, és veritat, però té la seva seu al carrer Bilbao, al Poblenou. La van començar 5 persones afectades per aquestes malalties, per diversos tipus d'aquestes malalties, de les neurofibromatosis, i doncs ja ho veieu, la tasca que fan, sobretot perquè les famílies afectades tinguin un punt de suport, un punt de trobada i fer més fàcil tot el procés i sentir-se acompanyats, que al final això segurament és el més important. Moltíssimes gràcies per aquests 25 anys. Josep, Pilar, moltíssimes gràcies, felicitats per la vostra tasca.